El mestre Talens va néixer en l'any 1933, concretament el dia 9 de setembre, i va morir el 25 d'abril de l'any 2012. Vol dir que aquest any compliria 83 anys. La seva influència més gran com a músic ve de son pare, Rafael Talens Fullerat. El mestre Talens me'n contava que ell estudiava pa comptable, però bueno, el que volia era ser músic, i als 19 anys va provar les oposicions en Madrid, en lo que era la banda del jefe del Estado, que era lo que es día la banda de Franco en aquella época, y yo creo que va a ser el 1952. Y en el 1958 es cuando se casa en la seva musea musical, como diría, que es Nieves, y aún tienen 6 fills. Ya después, en el año 1973, ell torna a Valencia, prova les oposicions en el Conservatori Superior de Música, on és catedràtic d'harmonia. Era un compositor pues, que li agradaven i li entusiasmaven les bandes de música, era molt comunicador, no era un compositor de despatx, sinó una persona molt oberta. A millor tu el veies i te creies que era una persona seria, però quan parlaves amb ell, una persona molt humana i, per supost, ha sigut reconeixement en tots els premis que es poden donar a un compositor. Referent al seu catàleg d'obres, tinc que dir que té infinitat d'obres reconegudes per totes les bandes de música, tant en passodobles com obres sinfòniques i obres també per a coro i per a música de càmera. El haver ficat aquesta obra Sicània en el certamen com a obra obligada, pues, sí que va ser en companyia del mestre Pablo Sánchez Torrella. Els dos junts pensàrem que volíem fer un reconeixement al mestre Talens, perquè jo crec que se ho mereix i jo crec que durant molts anys va estar ahí present en totes les bandes de música. I Sicània, tinc que dir que és una suite sinfònica en 4 moviments, que són l'Albada, la cançó del Llaurador, Xau de xiquets i Dia de festa. Aquesta suite pues, representa els aspectes i moments del folklore de la ciutat de Cullera. I en ella ens descriu pues, un dia de festa en Cullera, les festes majors, que coincideix també en la festa de Pasqua. Sicània és una obra que este nom li ve de... significa Cullera, és un nom antic que havia, entonces significa Cullera. I sí que aquesta obra es va estrenar crec que és l'any 1978, la banda Santa Cecília de Cullera, dirigida per Lluís Sant Jaime, i després la va gravar en el 1983 en l'Ateneu de Cullera per Francisco Fort. La meva relació amb el mestre Talens, tinc que dir que era com un pare musical, però en tots els aspectes, musical, emocional, una persona tutor. Jo vaig tindre la mala sort de perdre mon pare molt jove, però el mestre Talens va estar sempre ahí al meu costat i era una comunicació diària. Jo recordo que quan jo estudiava harmonia en ell, pues, anava al conservatori i obria la porta per donar-li els bons dies. I a vegades feia una cara i dic, uf, no, avui no li dic res. Sin embargo, algun dia no anava i si em quedava per telèfon, ye, on estàs? Què passa? ¿Qué? Per què no m'has cridat? Mestre, que no volia molestar-lo. I, bueno, i sempre contínuament en contacte, tots els meus concerts que jo anava a dirigir en bandes municipals, Madrid, Barcelona, Sevilla, Alacant, ell sempre al meu costat, estant mal ja, pues ell al meu costat. I jo recordo que l'última setmana de la seva vida ell tenia que vindre-se en companyia de la seva dona a Nieves a Badajoz. Jo tenia preparat un concert dedicat a ell. I jo vaig quedar el dimarts ixe de la setmana perquè jo tenia que anar a València a replegar-lo, i vas parlar amb la dona. Entonces la dona me va dir un dia, diu, Vicente, ja te cridarà més tard el mestre. I després, pues, permís d'un altre companyero, m'enteri que estava mal, jo vaig cridar a la filla encara estava, tampoc sabia què havia passat. Bueno, total, que jo al l'endemà, que era dimecres, en la banda municipal de Badajoz, jo, com sabia que el desenllaç anava a ser ja quasi segur, pues jo vaig començar en un passable del mestre Talens, en Tercio Quites, vaig comentar a la banda el que estava passant i justament me quedaven per telèfon a mitjà de Paso Doble dient que s'havia mort. I jo pense que ha sigut una pèrdua important, no per a mi per supost, però per a totes les bandes de música, perquè el mestre Talens i sobretot per a la ciutat de Cullera, el mestre Talens feia falta. Jo crec que hi ha persones que millor no devien de morir. Indiscutiblement molta gent opinarà igual que jo en altres persones, però el mestre Talens era una persona, una institució, i jo crec que feia molta falta en aquest món de les bandes de música.
referente al certamen de la Diputació de València, jo pense que és un certamen molt ben organitzat, amb gent molt competent. De veritat, no hi ha cap problema. Quan es nombra un jurat, pues, tota la gent està d'acord, se fa amb molta transparència. De veritat, pense que igual Mario Comima com el diputat Xavier, jo pense que són persones molt vinculades a aquest certamen i moltes ganes de treballar, i jo pense que aquest any aquest tribunal que hem format, jo pense que és gent de molta reconeguda trajectòria, i jo pense que de veritat aquest certamen cada vegada va més, i anem a seguir treballant perquè l'any que ve sigui millor.